La collita de la xufa ha arrencat esta setmana a l'Horta de València i els hem de dir que enguany n'hi ha més que l'any passat i a més està venent a millor preu. A més s'ha estrenat una nova màquina que cull les xufes més de pressa. L'arribada del fred marca l'inici de la collita de la xufa, el tubercle més genuí de l'Horta de València. Enguany la superfície ha crescut un 10% i supera les 5.700 fanecaes. Esta campanya es colliran prop de 9 milions de quilos, 1.300.000 més que l'any passat. Pel que fa al preu, les primeres transaccions s'estan pagant al voltant dels 60 cèntims el quilo, un 7% més que l'any passat. És una cosa que en vez de baixar ha pujat algo, pues, per desgràcia de lo de més no val molts diners i la crisi que hi ha, pues, que pugen les xufes, per nosaltres com a Consell Regulador és un èxit que enguany pugen les xufes un poquet. Esta campanya s'ha estrenat una nova màquina que agilitza la faena, perquè cull 4 cavallons alhora. En vez d'agarrar 2 cavallons, esta n'agarra 4. Jo en tenia una altra de 3, que ja anava més per davant, i bueno, i ara n'ha fet una de 4. I això és la innovació que té. El cultiu de la xufa s'estén per 16 municipis de l'Horta Nord, però la major part es concentra als termes de València i Alboraya.